Treu la Llengua. En aquesta nova temporada del Treu la Llengua hi ha alguns canvis. El més important és que farem una petita repassada a la gramàtica catalana. Avui, per començar, un element de la llengua petit però molt habitual, l'article. A la secció de toponímia visitarem un lloc que es troba entre dues illes, els Freus d'Eivissa i Formentera. I és que un freu és precisament això, un pas o canal generalment poc fondo entre dues illes. També en aquesta nova temporada mantenim el costum de comprovar en quin estat es troba el català dels ciutadans. Han volgut començar suaus i avui els demanarem només que ens diguin 5 coses que es poden trobar en una cuina. Tot això en el programa on treure la llengua no és un gest de mala educació, sinó un gest absolutament imprescindible. Gramàtica. Una bona manera d'introduir-se en la gramàtica del català és començar explicant què és i com funciona un dels elements més petits i més freqüents de la nostra llengua, l'article. L'article expressa el gènere masculí o femení i el nombre, singular o plural, del nom que complementa. L'article també té una funció de referència a quelcom ja conegut, que depèn del context. Per exemple, si deim a algú «dóna'm un llibre», li estem demanant que ens doni un llibre qualsevol. En canvi, si li deim «dóna'm el llibre», li estem demanant que ens doni un llibre en concret. Aquesta darrera mena d'article s'anomena article definit i presenta les següents variants. El, quan el nom que complementa és masculí singular. El llibre. La, quan el nom que complementa és femení singular. La taula. Els, quan el nom és masculí plural. Els llibres. Les, quan és femení plural. Les taules. Les formes del singular s'apostrofaran davant d'un nom començat amb vocal o H, tant si el nom és masculí com femení. Masculí singular començat per vocal, l'atlas. Femení singular començat per vocal, l'escala. Però aquí ens trobam una excepció, que a més és una de les més famoses de la llengua catalana. Davant de les paraules femenines que comencen amb vi, o uàtones, també les que comencen amb bac, es fa servir la forma plena de l'article femení singular, la. Tirem, per tant, la idea, la història, la universitat o la humitat. I encara hi ha excepcions en aquesta excepció. Tampoc no s'apostrofen paraules com la una, la ira o la simetria, perquè resultaria cacofònic o ambigu. No t'ho sabria dir. Avui, arena contra sorra. Potser hi ha algú que es pensa que la paraula arena en català no és correcta. Idò, heu de saber que en cap cas és un castellanisme i que és tan correcte com qualsevol altra paraula catalana, tant com la paraula sorra. L'explicació? D'aquí uns moments el treu la llengua. Noms de lloc. Encetam la temporada de toponímia amb un nom de lloc que uneix o bé separa, segons es miri, Formentera d'Eivissa o Eivissa de Formentera. En efecte, avui ens xupam els peus per parlar dels freus. El nom de freu deriva de la paraula llatina freto, que volia dir estret. Ara, la definició de freu és la d'un pas o canal relativament estret i generalment poc fondo, que se situa entre dues illes. Per cert, per a totes aquelles persones que pateixen d'ànsia d'exclusivisme, tenim una mala notícia. Els freus d'Eivissa i Formentera no són, ni molt menys, els únics. Arreu de les costes de parla catalana podem trobar el freu de Sa Fusta, el municipi de Lloret de Mar, el Cap del Freu, a la costa oriental de Mallorca, o l'illa del Freu, al municipi de Sant Feliu de Guíxols, entre altres. Com que avui hem explicat els articles, hem pensat que podíem sortir al carrer per parlar d'ells. Avui en concret parlarem de la llar, a veure si ens podeu dir 5 coses que es poden trobar a una cuina amb els seus corresponents articles, com per exemple una paella. Parlant clar. 5 coses que es poden trobar a la cuina. Una cullera, una forquilla, tomates, patates i bastanagues, pebre, sal,
molt. Una paella, un plat, tenedor, una cullera, un got, Però cállate, tío. Una cuina, una olla mismo, un forn. Pues una cullera, un canapé, una taula, una olla y un exprimidor. Una paella, un arroz, caldo, pues las culleres, el mugre, las forquillas y una cadira. Pues una cullera, una taula, una cadira, un ganivet i una despensa. Culleres i, no sé, un forn, plats, forquilles i ganivets. Una paella, una cassola, un microondes, una pica i no sé si falta alguna, i vasos. Pues, per exemple, una paella, una olla, una giradora, les culleres també són de cuina, no? Falta una. Els plats també són de cuina. A tu! Ja ho tenim així. Molt bé. Entrevista. Em dic Lola Penin-Jardó. Jo soc d'Orense, visc a Eivissa fa 22 anys. I vaig venir aquí per feina, per treballar. La gent m'agrada molt les platges. Orense és molt polit, també, però el clima sempre fa fred, sempre està plovent. És difícil. A mi és que és més que difícil, és que em fa vergonya parlar. Perquè penso que lo estic fent mal. Lo vaig entendre des de fa ja molts d'anys, però parlar em fa una mica vergonya parlar. Estic esperant si surten les inscripcions per fer un nivell més alt. No t'ho sabria dir. Avui, arena contra sorra. La paraula arena, lluny de ser un castellanisme, és ben antiga, tant o més que la paraula sorra. Tant la paraula arena com sorra apareixen documentades en català al segle XIV i totes dues provenen del llatí, la mare de totes les llengües romàniques, com ara el català. De fet, la paraula sorra pareix que era la forma d'anomenar el material d'arena que es carregava en una embarcació. I per a qui encara dubta que arena és una forma correcta, noms de lloc tan coneguts com Serenal o Arenys de Mar són una prova més que quan anam a la platja a fer-hi castells, el que enfilam amb més o menys traça podem dir tranquil·lament que és arena. La qüestió és que tant arena com sorra són paraules correctes i les podem emprar on i quan vulguem. Però alerta, només les arenes són movedisses o movents. I d'això és tot per avui. Recordin que la setmana que ve tornarem a ser amb més paraules. Mentrestant, no s'oblidin de treure la llengua.